Benvinguts a Racons de Comunitat. Avui descobrirem un paradís en plena Serra Calderona a la província de València. Els amants del ciclisme el consideren un santuari, amb rutes espectaculars tant per a la bici de carretera com per a la de muntanya. Durante todo el año la temperatura es ideal, incluso en invierno cuando hace frío, pues no son temperaturas extremas para la práctica del ciclismo y es ideal. Les seues carreteres són tranquil·les i estan envoltades d'un paisatge que et deixarà bocabadat, on cada pedalada és una connexió amb la naturalesa. Somos unos privilegiados teniendo lo que tenemos aquí para poder entrenar con una variedad de caminos y sendas que nos permite disfrutar en todo momento. Tant si tries bicicleta de carretera com de muntanya, així trobaràs el lloc perfecte per a gaudir de la teua passió. Y un ambiente de ciclismo también muy bueno. La Serra Calderona, un racó únic on el ciclisme cobra vida.